La Pirinenca, un podcast no apte per conformistes. Impulsat per la Joventut Comunista de Catalunya i presentat per Glòria Romero. El territori és vida i defensar-lo és defensar-nos a nosaltres mateixes. Autoria desconeguda. Bon dia, pirinenques, què tal, com esteu? Amb aquesta reflexió encetem un nou episodi, on posarem el focus en la lluita per preservar el territori davant l'especulació i el ciment. Per cert, abans de repassar l'actualitat, anunciar que hem arribat al nostre episodi número 10. Bé, a veritat, extraoficialment és l'11. Aplaudiu si voleu. Oi tant, oi tant. No falta massa perquè acabi aquesta primera temporada de la Pirinenca, quedeu avisats. Ens acomiadarem bàsicament quan comenci l'estiu. Així que, si no us voleu quedar amb les ganes que parlem d'algun tema o convidem algú específic, si us plau, feu-nos-ho saber. Ara sí que sí, comencem. Cinc mesos després de la Dana, València torna als carrers clamant Mazón dimissió. Han passat 5 mesos des que la Dana del 29 d'octubre va arrasar el País Valencià i va causar 228 morts. Aquest cap de setmana, 25.000 persones han tornat a manifestar-se a València per exigir responsabilitats i la dimissió del president de la Generalitat, Carlos Mazón. Amb el lema Mazón dimissió, la protesta ha estat encapçalada per familiars de les víctimes i personal d'emergències. Lamenten que el govern valencià no ha estat a l'altura i denuncien una gestió negligent de la catàstrofe. Aquesta és la 6ª mobilització des de la riuada i arriba enmig de la instrucció judicial que investiga les responsabilitats polítiques i tècniques. Algunes víctimes ja han declarat davant la jutgessa, que ha citat els càrrecs del govern valencià. Mentrestant, Mazón continua al càrrec, però la pressió al carrer no afluixa. 2 atacs amb explosius en una nit contra el teixit popular de Sabadell. La nit del 15 de març, Sabadell va viure 2 atacs amb artefactes explosius contra col·lectius de l'esquerra anticapitalista. Primer, durant la calçotada popular del casal Can Capablanca, on un dispositiu explosiu va esclatar a l'aire, generant una forta detonació i una gran fumarada. Poc després, un grup d'activistes locals i membres de la Crida per Sabadell van patir un atac similar al seu domicili. Els col·lectius afectats ho vinculen amb l'auge de l'extrema dreta i denuncien la inacció del govern municipal, liderat pel PSC amb el suport de Junts. Segons critiquen, l'Ajuntament no només no actua contra aquests atacs, sinó que amb les seves polítiques permissives en facilita el creixement, a la vegada que s'accentua la violència contra el teixit popular organitzat a la ciutat. Davant d'aquests fets, els col·lectius afectats han presentat denúncies als Mossos d'Esquadra i exigeixen a l'alcaldessa Marta Ferrés i el Departament d'Interior del govern català que prenguin mesures immediates per garantir la seguretat dels espais socials i polítics de la ciutat. Ecologistes proposen un gran parc natural i agrari per salvar el delta del Llobregat. La plataforma SOS Baix Llobregat i l'Hospitalet ha presentat una proposta per crear un únic parc natural i agrari que protegeixi el delta del Llobregat de noves agressions urbanístiques. L'objectiu és unificar en un sol ens els actuals consorcis del parc agrari i els espais naturals, considerats insuficients per garantir-ne la preservació. Els promotors de la iniciativa adverteixen que el 60% del delta ja està asfaltat i alerten de l'amenaça que suposen projectes com l'ampliació de l'aeroport del Prat. La proposta inclou més de 4.400 hectàrees de terreny, que estaran protegides per la normativa europea Xarxa Natura 2000 i una llei de protecció específica per garantir que no es permeti més urbanització. El nou parc es dividiria en 4 sectors: conservació de la biodiversitat, producció agrària dins i fora de la zepa, zona d'especial protecció per a les aus i connectors ecològics amb altres parcs. També es demana una inversió anual de 12 milions d'euros i el suport de la Generalitat, l'àrea metropolitana de Barcelona i els ajuntaments afectats per garantir la preservació d'aquest espai natural clau. Més de 1.000 palestins morts a Gaza des de la ruptura de la treva per part d'Israel. Des de la violació de la treva per part de l'estat sionista el 18 de març, més de 1.000 palestins han estat assassinats a Gaza. En les últimes 48 hores, en el moment de redacció d'aquest guió, almenys 8 persones han mort a causa dels nous atacs israelians.
L'exèrcit ha ordenat l'evacuació de Rafah, al sud de Gaza, davant l'inici d'operacions militars intenses, tot i que la zona considerada segura ha estat objecte de bombardejos constants des de l'inici de la guerra. Aquesta escalada de violència arriba durant la celebració del Ramadà, amb una gran manca d'aliments i recursos. L'Agència de Defensa Civil de Gaza ha alertat que Israel podria continuar matant treballadors humanitaris, ja que 6 membres de la seva organització i 9 metges del Crescent Roig Palestí han mort recentment en atacs israelians. La comunitat internacional ha estat cridada a prendre mesures efectives davant aquests crims, que els grups de drets humans consideren crims de guerra i genocidi. Mentrestant, Amnistia Internacional ha exigit que el primer president israelià, Benjamin Netanyahu, sigui arrestat i entregat a la Cort Penal Internacional si visita qualsevol país membre del tribunal, com ara Hongria, que l'ha convidat aquest mes. I un cop més, des de la Pirinenca i la Joventut Comunista de Catalunya, us recordem que us sumeu a la manifestació per un habitatge digne i contra els tenidors, l'especulació i el capital. Pirinenques, cal baixar els lloguers i acabar amb el negoci de l'habitatge. Ens trobem aquest dissabte 5 d'abril a les 6 a Plaça Espanya, Barcelona. Dit tot això, avui ens centrarem en la defensa del Parc Natural del Baix Llobregat i les amenaces que l'especulació immobiliària està generant en la comarca. Els projectes com l'ampliació de l'aeroport del Prat o el desenvolupament de Ribera Salines a Cornellà són només algunes de les iniciatives que el posen en perill, no només per al medi ambient, sinó també pels agricultors i la qualitat de vida del veïnat. Ens acompanya un representant de les entitats Ribera Salines i SOS Baix Llobregat i l'Hospitalet per explicar-nos les seves propostes per protegir el territori, les dificultats a què s'enfronten i els beneficis que una protecció més estricta aportaria tant al medi ambient com a la comunitat. Després de la pausa antipublicitària, ens endinsem en la conversa. Has passat calor aquest estiu? Les grans empreses són les responsables del 71% de la contaminació mundial. Lluita pel nostre futur. Afilia't a la Joventut Comunista de Catalunya. Destrucció del parc natural, plans urbanístics desproporcionats, governs ignorants i veïnes en lluita. Aquesta és la definició del que estan vivint molts municipis del Baix Llobregat des de fa anys. Per tractar tot això, tenim avui amb nosaltres en Jaume Sánchez López, activista de SOS Baix Llobregat i l'Hospitalet i membre de la plataforma Ribera Salines de Cornellà del Llobregat. Bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé, gràcies. Jo estic molt il·lusionada per l'episodi d'avui perquè és un tema que em toca molt de prop i que crec que li podem treure molt de suc. Així que, primer de tot, m'agradaria que expliquessis a mode d'introducció, per a aquells que no ho sàpiguen, en què consisteixen les dues entitats de les quals formes part. Doncs per una banda Ribera Salines i per l'altra SOS Baix Llob. Doncs la plataforma Ribera Salines és una associació veïnal de Cornellà que va néixer fa 3 anys amb l'objectiu, 4 anys millor dit, amb l'objectiu de preservar l'últim espai agrícola que queda a la ciutat de Cornellà, que està a prop del riu, i que es diu Ribera Salines, aquella zona, llavors d'aquí ve el nom. Aleshores, juntament amb altres plataformes locals de la comarca, ens vam ajuntar per constituir el que és la coordinadora SOS Baix Llobregat i l'Hospitalet, que bàsicament és unir forces per preservar, en la defensa del territori, bàsicament. Sí, perquè bàsicament tot municipi del Baix Llobregat té una entitat veïnal ecologista, perquè estem tots, que jo també soc del Baix Llobregat, evidentment, enfeinats. Actualment, la destrucció que està patint la nostra comarca, jo crec, no sé si estàs d'acord amb mi, que es divideix com en 2 punts, no? Per una banda, que tenim el Parc Agrari del Baix Llobregat, no? Una de les zones agrícoles més antigues i fèrtils del país, per tant, per ella se destrueix molt, i per l'altra, que és una comarca excel·lent, malauradament, per crear ciutats dormitoris. Aleshores, em vull centrar primer en el tema del Parc Agrari, perquè, de fet, SOS Baix Llobregat i l'Hospitalet, dins d'aquí, recordem, una setena d'entitats sota aquest paraigües, ha proposat fa poc la incorporació del Delta del Llobregat a la xarxa d'espais naturals protegits de Catalunya com a parc natural i agrari per frenar la degradació ecològica i alhora impulsar l'agricultura a la zona. En què consisteix aquesta proposta? Ens la podries explicar? Sí, doncs això bàsicament fa molt poc que s'ha donat a conèixer. És una proposta que fem d'alguna manera per
protegir encara més els espais naturals i agraris que hi ha al Delta del Llobregat i incloure molts dels quals ara mateix no estan protegits doncs, també dins d'aquest paraigües. Per què? Perquè creiem que les actuals figures de protecció, que són el parc agrari del Baix Llobregat i els espais naturals del Delta, que inclouen doncs, els aiguamolls que hi ha, doncs, el de la Ricarda, el de la Murtra i uns altres, doncs, són, per d'una banda, dues figures diferents i, per tant, això crea, de vegades, falta de coordinació i dificultats a l'hora de fer una gestió realment més eficient, i per altra banda tenen un grau de protecció molt baix i creiem que l'estatus de parc natural seria millor que no pas la protecció que avui en dia tenen aquests espais. De fet, durant molt de temps s'ha dit que el parc agrari estava superprotegit, però en realitat això no és així. Per tot el que explicaves, no? Aquesta protecció ha sigut insuficient. Sí. A veure, aquesta protecció es va veure que era insuficient en el moment en què un projecte anomenat Eurovegas va voler fer-se als espais que estan protegits com a agraris i, malgrat aquesta protecció que tenen, doncs no va haver cap problema per part dels polítics en posar una catifa vermella perquè aquest senyor, no sé com es deia, l'Adelson, em sembla, vingués a fer el que volia fer. Llavors, aquí això va demostrar que la protecció actual és paper mullat i que qualsevol projecte, per exemple, el mateix projecte d'ampliació de l'aeroport, també trepitjaria una zona protegida en teoria. Igualment, d'alguna manera, ja buscaran la manera de saltar-s'ho, no? Per tant, creiem que cal blindar encara més els espais naturals i agrícoles de la comarca i per això creiem que fer la constitució d'un parc natural tindria més garanties que no pas la legislació actual. Clar, i ara que mencionaves l'ampliació de l'aeroport del Prat és potser un dels exemples més clars de la vulnerabilitat que està patint el Baix Llobregat. En quin punt es troba la tramitació de l'ampliació de l'aeroport? Perquè fa uns anys era el gran tema i tothom en parlava, però ara sembla que hagi quedat a les fosques, però en realitat segueix endavant. A veure, clar, es va aturar d'alguna manera o posposar, volem pensar que aturar, perquè el 2021, si no recordo malament, o 2022, va ser quan es va aprovar per part d'AENA el pla d'inversions. Aleshores, com no va haver entesa entre els partits en aquell moment per incloure, diguéssim, en aquest pla d'inversions l'ampliació de l'aeroport del Prat i també fruit de la pressió popular al carrer, que va haver una manifestació molt, molt important, doncs aleshores això va fer que no s'acabés aprovant l'ampliació. Això no vol dir que en el futur es torni a intentar d'aprovar-la. De fet, la Generalitat ja ha encarregat estudis per veure la viabilitat de l'ampliació. Per tant, l'objectiu de l'actual govern de la Generalitat és l'ampliació, però com actualment no hi ha... O sigui, s'haurien d'esperar, diguéssim, el següent pla d'inversions d'AENA per incloure-la legalment, diguéssim. Ara mateix el que estan fent són estudis, se suposa que amb tècnics que els hi diran que és molt viable i tot plegat i llavors vindran amb algun anunci, d'aquí poc vindran amb algun anunci i segurament haurem de tornar a sortir al carrer. Sí, abans d'entrar en tot això que comentes ara, que és molt interessant, introdueixo el segon punt que he mencionat abans, no? Que és com que el Baix Llobregat és perfecte per ser ciutat dormitori. Com afecta l'especulació immobiliària a la comarca i a la gent que hi viu? A veure, el Baix Llobregat, pel fet de ser una comarca que encara té molts espais lliures, sense urbanitzar, doncs ja és una comarca d'alguna manera molt llaminera per les immobiliàries i les empreses que especulen amb el sòl i amb l'habitatge, no? A Cornellà mateix tenim un exemple, una zona agrícola que estava en ple rendiment fa uns anys, com qualsevol altra zona agrícola normal del país. Doncs de cop i volta s'aprova un pla urbanístic que preveu la construcció un barri sencer directament i aleshores tots els terrenys que estaven cultivats es van abandonant, els pagesos que jubilen doncs, s'ho van traient de sobre i al final doncs, acaben en mans d'immobiliàries que l'únic que fan és esperar a veure quin és el millor moment per vendre i treure una plusvàlua. Llavors, això és el problema a Cornellà però a molts altres llocs.
i mentre no hi hagi una protecció realment prou forta dels espais agraris i dels espais lliures en general, sempre hi haurà aquesta pressió urbanística i aquesta especulació del sòl, perquè sempre hi haurà algun inversor interessat en comprar un terreny barat, esperar un temps a veure si després ho pot tornar, o sigui, ho pot vendre i així treure uns diners. I després, per altra banda, a part de l'especulació amb el sòl, després hi ha, evidentment, el negoci de l'habitatge, doncs, com a tota Catalunya i a tot el món, podríem dir. Doncs, malauradament, també és una realitat al Baix Llobregat i també doncs, el fet d'estar tan a prop de Barcelona fa que també es noti molt aquest problema. Sí. Ara et dono peu per parlar de Ribera Salines, que servirà com a exemple de tants altres casos que estan tenint lloc al Baix, i de fet també a la resta de Catalunya. Perquè hi ha moltes característiques que es repeteixen en tots els pobles. La primera, no?, és que els plans urbanístics que es van dur a terme en realitat han estat proposats fa moltes dècades. En aquest cas, el de Ribera Salines va ser durant la transició, i són aprovats fa relativament poc, que tampoc fa tan poc, però en aquest cas va ser el 2009. Per què passa això? No? Per què tants anys i de sobte s'agafa i hi ha un gran interès per dur-ho a terme? A veure, el que dius tu de la transició és el Pla General Metropolità. Exacte. Que és doncs, com diu el seu nom, el pla urbanístic que regula, pla urbanístic o pla inclús territorial, que regula els usos del sòl a l'àrea metropolitana. En aquell moment no es deia àrea metropolitana, però és més o menys el mateix. I llavors, en aquell pla del 1976, per tant encara franquista, diguéssim, no s'havien fet eleccions, determinava quines zones eren urbanitzables i quines eren no urbanitzables. I aleshores va preveure unes zones periurbanes, que en aquell moment, i actualment moltes encara, són agrícoles, les va preveure com a zones urbanitzables per seguir fent créixer la ciutat, no? Aleshores, doncs per exemple, el cas de Cornellà, no? Els terrenys de Ribera Salines, dintre del Pla General Metropolità, eren urbanitzables, però fins al 2009 no es va aprovar un pla urbanístic concret que d'alguna manera materialitzés doncs, això de que sigui urbanitzable. I va ser el 2009 quan es va ja aprovar, aprofitant que el Pla General Metropolità ho permetia, es va aprovar un pla urbanístic. Llavors, clar, l'objectiu seria, d'alguna manera, fer que aquests terrenys no fossin urbanitzables. Però, clar, per canviar això s'hauria de fer una modificació del Pla General Metropolità o aprofitar que ara s'està tramitant el Pla Director Urbanístic Metropolità, que és el que ha de substituir el Pla General Metropolità, per intentar que en aquest nou pla metropolità doncs, es desqualifiqui el terreny. Però això és molt complicat. Molta burocràcia. La lluita complicada, sí. Sí. La següent qüestió que passa a Cornellà i que es repeteix molt és que aquests plans urbanístics normalment comporten la destrucció de part del parc natural i o estan en zona inundable, que recordem que el Llobregat té molts números per desbordar-se i de fet durant l'Adana es van viure moments tensos com per exemple a Gavà. De fet, fa uns mesos encara la meitat de municipis del Baix Llobregat no tenien ni pla d'inundacions vigent. Però fa uns dies, en teoria, el Ministeri ha començat a impulsar una consulta pública per limitar la construcció en zones de risc. Com veus tot això? Creus que arriba massa tard? Serà útil? Funcionarà per alguna cosa? Fins ara, el que sabem és que, almenys en el cas de Cornellà i en el cas de gairebé tots els plans que hi ha vigents en zones agrícoles i naturals del Baix Llobregat i moltes d'elles inundables, és que no s'estan revisant i no s'està fent res per evitar doncs això, de construir en zones inundables, no? De fet, juntament amb altres plataformes ja no del Baix Llobregat, sinó de Catalunya, hem iniciat des de fa uns mesos una campanya que volem reivindicar doncs, una moratòria urbanística en zones inundables i properament ens tornarem a reunir a veure si, a part de fer rodes de premsa, anem més enllà i fem alguna acció més contundent, perquè creiem que, malgrat tot el que ha passat, no s'estan prenent mesures i tots aquests projectes urbanístics en zones inundables, com el de Cornellà mateix, segueixen vigents i, de moment, no ens han dit que es vagin a revisar. I a banda, al meu poble, per exemple, Sant Just Desvern, perquè m'és igual dir-ho, el que passa sovint és que se li diu a l'alcalde: escolta, això és una inundable, i ell no para de repetir, quan es facin les... no sé com es diu, quan es revisi, i si a mi se'm diu que no es pot fer, aleshores no ho farem. Com dient, no, si se m'avala des de la revisió que s'ha de fer, que no es pot fer, aleshores ho aturem, que és com... Suposo que mentint a la cara. Es referirà a la revisió que ha de fer l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, correcte.
que en teoria hauria d'haver sortit ja els resultats d'aquesta revisió, però bueno, en principi d'aquí poc hauran de sortir, doncs seria una revisió del mapa d'inundabilitat de Catalunya. Sí. Que l'Agència Catalana de l'Aigua, precisament, doncs, suposo que amb tot el que ha passat, vol revisar, tenint en compte doncs, les noves previsions del canvi climàtic i altres factors, doncs volen actualitzar aquest mapa d'inundabilitat i entenc que serà important tenir-lo en compte per revisar després projectes urbanístics que es vegin afectats per aquesta inundabilitat, no? Així hauria de ser. Si no, no tindria cap mena de sentit. Sí. I seguint amb un altre punt, que també és molt comú en tot el Baix Llobregat, normalment es ven com que aquests plans urbanístics comporten habitatges socials, quan això tampoc és del tot veritat. Com se sap que això no és del tot veritat? Mira, a Cornellà Bueno, parlo del cas de Cornellà perquè és el que conec més. Vam fer nosaltres mateixos, d'una manera voluntària i tot plegat, vam analitzar, primer de tot, un informe del propi Ajuntament de Cornellà del 2021 sobre la situació de la vivenda a la ciutat i més específicament sobre les sol·licituds de vivenda protegida. I després ho vam contrastar amb el projecte urbanístic de Ribera Salines, quina oferta de vivenda protegida oferia, no? Aleshores, creuant dades, vam adonar-nos que la major part dels sol·licitants de vivenda protegida que hi ha a Cornellà actualment, segons aquest informe de l'Ajuntament, haurien de destinar molt més del 30% del salari en comprar-se i pagar una hipoteca per aconseguir les vivendes que es projecten a Ribera Salines. Per tant, que no menteixin, que no diguin que són vivendes socials quan suposarien un esforç molt gran per a les persones que les volguessin adquirir. A més, són de propietat i estem parlant d'hipotecar-se de per vida. Per tant, creiem que no és la solució ni molt menys el problema de la vivenda. Però clar, sempre parlen de que fa falta oferta i la veritat és que segons també dades oficials, segons l'Instituto Nacional d'Estadística, segons l'últim informe, o sigui, l'últim estudi que va fer sobre vivendes buides, a Cornellà va xifrar-les en 1.700, i a Hospitalet 9.000 i a Barcelona 70.000. Llavors, amb aquestes dades, creiem que no falta oferta, el que falta és voluntat perquè l'habitatge no sigui un negoci i tota la vivenda que actualment ja existeix i està buida, doncs s'aprofiti. Aquest divendres tothom a la manifestació. L'últim punt, o un dels últims punts que també es repeteix en tots aquests casos, és que, quina sorpresa, la majoria de municipis on passa tot això estan governats pel PSC. Quin paper està jugant aquest partit en la proliferació d'aquests projectes especulatius? Doncs, a veure, tot. O sigui, exacte. però bueno, a veure, no només el PSC, jo crec que és una cosa que sembla que hi hagi com un consens entre gairebé tots els partits polítics en què s'ha de seguir creixent, en aquest cas a nivell urbanístic, gairebé fins a l'infinit, no? Perquè sempre hi ha l'excusa perquè és que ja dic que és una excusa, sincerament, això de la falta d'habitatge és mentida. O sigui, anem a mirar la realitat, si volguessin abordar el tema de l'habitatge d'una manera seriosa, la solució està claríssim que no és anem a construir 50.000 habitatges, com diu el Salvador Illa. Vol dir, això què és? Esperar-se no sé quants anys perquè aquests habitatges ja estiguin disponibles i mentrestant què fem? O sigui, serà que no hi ha vivenda ja actualment buida que es podria utilitzar ja, no cal esperar a que la facin, sinó que la podrien utilitzar ara mateix. Per tant, el tema de la vivenda, que sempre l'utilitzen com a excusa tots els partits, sincerament penso que no justifica seguir creixent fins l'infinit, a més, carregant-se espais tan importants com els espais naturals del Delta o els espais agrícoles, que després també parlaran de que defensen la sobirania alimentària i se la carreguen, no? O sigui que no només és el PSC, jo crec que podríem dir gairebé tots els partits tenen aquesta línia. Però sí, el PSC, evidentment, al ser el partit de govern a Cornellà i a la majoria dels pobles del Baix Llobregat i ara mateix també a la Generalitat, doncs sí, podria dir que ara mateix és el principal responsable de tot plegat. I a Ribera Salines, en quin punt de poder aturar-ho o no esteu actualment? Quines expectatives teniu de cara al futur? A veure, actualment, després ja de 3-4 anys de mobilitzacions allà a la ciutat de Cornellà, de fer xerrades i de tota mena d'activitats al carrer per donar a conèixer la problemàtica, doncs des de fa poc ens vam constituir com a associació fa relativament poc amb la idea de poder fer alguna acció jurídica, alguna acció judicial. I ara estem estudiant si hi ha possibilitats o no.
És complicat perquè és un projecte que ja està aprovat des de fa molts anys i per tant ja no està obert el termini d'al·legacions ni d'impugnacions ni res. Per tant, s'hauria d'estudiar molt bé si realment hi ha alguna possibilitat, però bueno, la idea és, en paral·lel a aquest estudi de la via jurídica, seguir amb la via, diguéssim, de pressió al carrer i també doncs, de conscienciació. I per això seguirem fent xerrades i seguirem fent manifestacions, seguirem defensant sobre el terreny la zona, ja que creiem que és la millor manera i la més efectiva, és a dir, desenvolupant projectes allà in situ per posar en valor a l'espai o seguir amb les activitats que fem a l'hort comunitari que tenim i tot això. Llavors, amb això seguirem. Un altre exemple del qual volia parlar, perquè a mi em sembla que és un dels més recents o dels més impactants, són les dues torres a Esplugues, al costat de Sant Joan de Déu, que tots els mitjans diuen que presidiran l'entrada a la Diagonal quan estiguin acabades, diguem-ne, i formaran un parc empresarial i de serveis. Aquí entra una altra qüestió en el panorama que encara no hem tractat, que és la mobilitat. Jo crec que, evidentment, tot el que hem parlat abans també entra en aquest cas, però sobretot és la mobilitat, perquè estem parlant de l'entrada a la Diagonal, que també, per una banda, tenim una comarca fatal connectada mitjançant transport públic, perquè jo trigo una hora anant a Sant Andreu de la Barca quan en cotxe són 20 minuts, però no paren de fotre més edifici, perquè tot sigui cotxes i cotxes. Sí, està clar que seguir apostant per i a més és que estem parlant de projectes urbanístics amb una alta densitat de població. O sigui que estem parlant, aquest cas que has posat d'Esplugues allà a Finestrelles, no? Correcte. Ja és una barbaritat. Després també hi ha molts casos així similars. A Cornellà també moltes noves promocions són blocs de pisos altíssims molt a prop un de l'altre. A Esplugues mateix també hi ha el projecte de Montesa. Després a Hospitalet el de Caus Metoda. No sé, és que hi ha molts que bàsicament es basen en posar molta gent en molt poc espai, suposo que perquè d'aquesta manera a la constructora li surt més rendible construir, però clar, després si no va acompanyat això de tot un pla d'equipaments i després també d'un pla de mobilitat, doncs després hi haurà col·lapses de tota mena, cotxes amunt i avall, vull dir, al final no s'està tenint en compte tot l'impacte ambiental que tenen aquests projectes, no? No només l'impacte de destruir, en molts casos ja, territori natural i agrícola, sinó inclús ja, encara que no siguin territori natural i agrícola, el fet de densificar encara més una comarca que ja està prou densificada, doncs creiem que no és la solució. Clar, això porta també a plantejar-se coses molt més de fons i inclús d'un àmbit molt superior al comarcal, perquè segurament hauríem de replantejar-nos l'ordenació del territori a tota Catalunya, perquè tampoc és sostenible que hi hagi gairebé tota la població concentrada a l'àrea metropolitana i després estigui tota la resta del territori despoblat, no? Llavors, això ja són polítiques potser més generals, però creiem que també caldria abordar-les perquè en un futur el transport cada cop és més evident que el transport públic ha de ser la solució i el transport públic perquè pugui arribar a tothom i a tot arreu doncs potser també requeriria un cert reequilibri territorial. A part tot això com que implica la creació d'un model de ciutat de serveis, de parc empresarial, etcètera, no? Un model de ciutat posat i això sí moltes vegades per a Barcelona a nivell de capital que explota la resta de localitats del voltant. Sí, clar. És fatal, però... No, però clar, està clar que al final és l'àrea metropolitana però tot gira entorn de Barcelona com a capital. Llavors, això es nota en els moviments de la població a l'hora de buscar un habitatge més assequible, que cada cop se'n va més cap a les afores. Entre Sant Boi i Cornellà, que estan molt a prop, només els separa el riu Llobregat, ja hi ha diferències molt importants dels preus del lloguer, i qualsevol mira plataformes d'aquestes per mirar preus del lloguer se n'adonarà la diferència brutal que hi ha només entre Cornellà i Sant Boi. I això per què? Perquè Sant Boi està més allunyada. I com més lluny ens anem del que és el centre i Barcelona i tal, doncs encara més assequible, no? Llavors, clar, això és un fenomen que ja porta molts anys i això és una mica el que justifica
el que molts diuen que justifica el creixement urbanístic en aquestes zones perifèriques. Però, clar, el problema de fons és segurament l'accés a l'habitatge a Barcelona i la part més propera a Barcelona, que és el que s'hauria de solucionar de socarrel per evitar, diguéssim, haver de marxar cada cop més a les afores, no? I anar expandint aquesta ciutat a costa d'espais naturals, espais agrícoles, que en un futur, i no en un futur, és que ja són importants en si mateixos, i això és el que no s'està pensant. No s'està pensant a llarg termini, s'està pensant en les properes eleccions i ja està. Sí. Vale, Jaume, última pregunta. Quin paper han de jugar les administracions públiques en tot això? Veus possible un canvi de model o creus que seguiran prioritzant interessos privats? Home, bueno, a veure, això tot és possible, no? En una democràcia, en principi, tot és possible. Tot depèn de lo que la majoria social pensi i defensi, i en principi, amb una majoria social a favor d'alguna manera d'enfocar el tema de l'habitatge d'una altra manera, traient-lo del que és un negoci i posant-lo com un dret. I això ja, si l'habitatge fos un dret i s'aprofités l'habitatge ja construït i no s'especulés amb aquest habitatge buit, etc., ja hi hauria gairebé la meitat de la feina resolta. I després, evidentment, protegir encara més els espais naturals, espais agrícoles, i promocionar i potenciar encara més l'agricultura de proximitat i els espais verds, etc. Doncs, evidentment, i el transport públic. Tot això, doncs, clar, es necessita que la majoria social ho vegi com necessari, i si això la majoria social ho veu necessari, doncs jo crec que a nivell polític ja es faran les lleis necessàries perquè això tiri endavant. O sigui, clarament sí que ho veig possible, però evidentment hem de sortir d'aquesta lògica de posar els interessos privats per davant de tot i de mirar simplement a un any vista, sinó que hem de tenir una mirada més llarga i hem de deixar davant dels interessos privats i mirar el bé comú. Això és una mica, jo crec, el que funcionaria. Doncs moltes gràcies, Jaume. Un gran punt per acabar l'episodi. I a tothom del Baix Llobregat, sisplau, acudiu a la vostra entitat ecologista municipal, que segur que us necessiten moltíssim. Molt bé, gràcies. A tu. El senyor Salvador Illa Roca resta investit president de la Generalitat de Catalunya. No ens conformem amb pactes de misèria. Lluitem pel que és nostre. Tenim tot un món per guanyar. Afilia't a la Joventut Comunista de Catalunya. Com que aquest dilluns va ser el dia de la visibilitat trans, la nostra camarada Lucía Aliagas ens recomana Breu història de la transmisogínia, de Jules Gilles Peterson, editat per Versol Llibres. Bon dia i bona hora. Avui vinc a recomanar una breu història de la transmisogínia de Jules Gilles Peterson, publicat per Verso Books, tenint en compte que fa un parell de dies va ser 31 de març i perquè no ho sapigués era el dia de la visibilitat trans. Recomano aquest llibre perquè justament analitza quin és l'origen de la transfòbia i concretament de la transmisogínia des d'una vessant també anticolonial, i crec que ens pot ajudar molt no només a entendre d'on ve, sinó com afrontar-lo i com combatre-ho des de l'esquerra. Llavors, espero que aquesta lectura sigui profitosa i que puguem construir espais molt més segurs per totes les companyes del col·lectiu. I fins aquí el programa d'avui. Ens retrobem en el proper episodi amb més actualitat i més veus que lluiten per transformar la realitat. Gràcies per escoltar-nos i fins aviat. A la Joventut Comunista de Catalunya organitzem la joventut, construïm l'esperança.